L'alcalde de Premià de Dalt, Josep Triadó, i l'alcalde de Premià de Mar, Miquel Buch, van protagonitzar un cara a cara organitzat per Òmnium Cultural Premià i moderat per la presentadora Isabel Xarria. L'objectiu era conèixer amb més profunditat les vides dels dos alcaldes i es va complir, ja que el públic va presenciar una conversa distesa entre els dos polítics sobre els seus aspectes més personals. El debat estava estructurat en tres parts: el qui, el què i el com, i gràcies a les preguntes de la presentadora, els dos alcaldes van explicar detalls de la seva vida, desitjos, gustos i fins i tot divertides anècdotes que van causar les rialles dels assistents. Ara que et veig, el contenidor de casa fa pudor. Ara que et veig, el carrer està brut. Pel que fa al com, van ser preguntats per quin personatge històric admiren. Triadó va fer referència a Gandhi, mentre que Buch a Martin Luther King. Els dos van reconèixer que els agradaria ser els primers alcaldes d'una Catalunya independent, tot i que Miquel Buch va dir que ja porta 9 anys com a alcalde i que no és gaire partidari de repetir molts cops mandat. Això sí, va elogiar el pas enrere del president Artur Mas pel bé en comú del país. En l'apartat del qui, tots dos van explicar la seva vida sencera, des que van néixer fins a l'actualitat, i en el del què les preguntes anaven més dirigides a solucionar problemes de les persones i del poble. I tota aquesta manera de fer, de dir, gastar, al final podem fer-ho millor o pitjor, però el que no podem fer és hipotecar el nostre poble, no? Perquè a vegades és millor no fer-ho que fer-ho de manera, doncs, endeutant-te o deixant un deute als teus fills, als teus nets, etc. No? Tots dos van destacar també coses positives de les seves localitats. Triadó va reivindicar la potència cultural de Premià de Dalt, mentre que Buch va elogiar el teixit associatiu i social de Premià de Mar. Per acabar, els dos es van felicitar per ser representants dels dos únics ajuntaments del Maresme que van rebre el segell Infoparticipa, premiant amb el 100% de transparència els dos consistoris. Posteriorment a la xerrada, tothom va gaudir d'un aperitiu a les mateixes instal·lacions d'on es va fer l'acte, a l'Espai Santana de Premià de Dalt. El president d'Òmnium Cultural Premià, Francesc Jiménez, va reconèixer estar satisfet per com havia sortit el debat. I en general, per mi els alcaldes s'han sincerat molt, han dit allò que sentien amb el cor i ens han donat a conèixer també una vessant d'ells més personal, que igual no coneixíem més la pública, no? I a la vegada ens han comunicat els seus desitjos, els seus anhels, i ha sigut molt entenedor per tots. Per acabar, també van preguntar als dos protagonistes al vespre quines sensacions tenien un cop acabat l'acte. Però jo crec que sí, pels comentaris que fa la gent de, ostres, veus, això no ho desconeixia, i a més jo crec que ho hem fet també tots dos, i també la conductora ha estat molt bé, per tant, jo crec que ha sigut un acte distès, d'aquells que a vegades falta perquè la ciutadania també sàpiga què fem, quin és el nostre dia a dia, no? I que a vegades no tot és tan fàcil, ni tot és d'allò d'un dia per l'altre. A vegades, doncs les coses es fan i les fem amb molt bona voluntat, vaja. L'objectiu que ens van dir de dir, escolta'm, no parlem de política, parlem de nosaltres, del plen del poble, parlem de proximitat, de que la gent ens conegués més a l'ambient més íntim, explicant intimitats, hem explicat coses que igual molta gent no sabia, i el fet de també veure que no som els alcaldes o els polítics, no som una cosa estranya, som gent normal. Està clar que esdeveniments com aquest apropen els polítics a la ciutadania en uns moments de poca confiança de la societat en els dirigents públics, i gràcies a Òmnium Cultural, amb la col·laboració dels dos ajuntaments, es va fer possible.